Hola i benvinguts de nou al nostre canal de YouTube dels Geganters de Moià. Avui us tornem a portar un capítol, el capítol 5è d'aquest secret gegant. I fins ara el que hem vist és tota la restauració dels gegants, però ara el que us volem explicar és com va ser tota la preparació de la festa dels 2 mesos dels mesos previs, centrant-nos únicament en què és tota la festa del retorn gegant. Exacte. Tot va començar el 8 d'abril, que ens reuníem amb les entitats que volíem que participessin en l'espectacle Moià Gegant. Prèviament ja estaven avisades la intenció de fer aquest acte. I bé, va ser una reunió molt productiva, ja que totes les entitats es van entregar a fons en poder fer aquest espectacle. La proposta els va semblar molt engrescadora i només quedava pendent de que els membres de cada entitat, de cada grup, fossin suficients per poder-hi participar. I així va ser com, a partir d'aquí, cada entitat es va espavilar per poder trobar els seus membres i tot i així hi havia un membre de la nostra colla que estava al cas per si faltava gent o no per poder-ho ajudar a fer-ho possible, no? Exacte. Va ser una tarda que els vam explicar tot l'espectacle des del principi fins al final i realment els hi va agradar molt la proposta, ja que era la primera vegada que per primer cop a la vida s'ajuntava totes les tradicions de Moià en un sol espectacle i també doncs, aquesta aposta també els hi va agradar i la van acceptar de molt bon grat. Exacte, i tot i ser una cosa inèdita que centraven tots els balls en un dia que no tocaven, per exemple els Armats o per exemple el Sant Antoni, els Tres Tombs, doncs, tot i no tenir el sentit que es fes en el seu dia, doncs els va agradar molt la idea i bueno, van decidir participar-hi. Va arribar el 2 de juny, aquell dia doncs, el que vam fer els Geganters de Moià va ser presentar tots els actes del retorn gegant en el poble de Moià. No? Va ser un diumenge al matí, si no vaig equivocat, en el que vam fer va ser doncs, al vestíbul de l'Ajuntament, a la planta baixa, just en el lloc on sortirien els gegants mesos més tard, vam presentar tots els esdeveniments i tots els actes que es portaria al terme cap de setmana del 27 i 28 de juliol. Exacte, i va ser un acte bastant especial, ja que no només eren presents els geganters, sinó que ja hi començaven a participar entitats del nostre poble, com és el Cercle Artístic, que va ser qui es va encarregar de fer el cartell del cap de setmana del Retorn Gegant, i també l'Espai Musical de Moià, que durant entre explicacions i explicacions als actes van tocar doncs, 3 peces musicals, molt arrelades a Moià, no? Exacte. Una de les peces, la primera de totes, va ser Turcs i Cavallets, una peça que també la tenim al repertori dels nostres grallers. Llavors, la segona peça va ser l'Emperador Roca, doncs, perquè per la qualitat d'aquesta peça, que és molt tarragonina, no? I la tercera peça doncs, va ser La Joia del Moianès, la sardana de just renom, i també és el Ball de Gegants adaptat d'aquesta sardana de just renom al Ball de Gegants del Gegant Reis, no? Exacte. I va ser així com vam donar tret a l'ocasió del cap de setmana, perquè a partir d'aquell 2 de juny doncs ja començaríem a fer la difusió pertinent de tots els actes, de cada acte que es faria, i a partir d'aquell 2 de juny fins que va arribar el cap de setmana el 27-28 de juliol, doncs vam fer difusió per tots els nostres canals, les nostres xarxes i tot. Si voleu saber més coses sobre aquesta presentació, podeu trobar aquest vídeo al nostre canal de YouTube. Us animem doncs, a que el busqueu i que el pugueu recuperar que va ser tot aquell dia amb totes les paraules i tot el que vam explicar i tot el que es va fer. Doncs si remeneu una mica pel nostre YouTube el trobareu. Aprofitar a dir també doncs, que aquest acte el vam fer coincidir dins el marc del que és el Dia de l'Associacionisme Cultural, que impulsat per la Generalitat de Catalunya. Exacte. Doncs durant les següents setmanes tocava posar-se a fer més feina i una d'elles era doncs, buscar fotografies antigues des de 1944 fins a l'actualitat per poder muntar una exposició que es faria al local de Cal Bou durant la setmana de la trobada fins Festa Major. Era una cosa més per poder mostrar tota la vida que han tingut els nostres gegants, no? Llavors, per fer això vam anar a veure 4 persones que sabíem que tenien moltes fotografies.
Exacte. Al Geganters de Moià ja teníem un arxiu amb diferents fotografies antigues, però tot i això vam creure oportú doncs, que ja que fèiem aquest projecte i d'aquesta envergadura volíem també doncs, fer una mica d'història i saber i poder documentar amb altres fotografies que la colla gegantera en aquest moment no teníem. I doncs vam fer una campanya de difusió, vam demanar a la gent de Moià que ens ajudés si tenien fotografies personals que hi sortissin els gegants o així. Doncs vam demanar si podien col·laborar amb nosaltres i trobar-nos un dia i que ens deixessin aquestes fotografies per fer-les servir i també incloure's aquesta exposició que hem comentat. Exacte, i tot això va ser possible gràcies a 4 persones que ens van donar, ens van cedir moltes fotografies per poder escanejar-les, que era l'Arxiu Alzina, el Miquel Sánchez, el Sebastià Pedrissa i l'Arxiu Renom. A tots ells agrair-los que ens deixessin aquestes fotografies i de més, perquè doncs, vam poder veure moltes fotografies que no coneixíem i que de fet ens permetien completar molt la història d'aquests gegants i que també a partir d'aquí doncs, en traurem ús. També cal dir que hi havia amb les fotografies del Sebastià Pedrissa, més ben dit eren diapositives, que llavors durant el mes de juliol vam anar a Solucions Digitals, també agrair-los que ens deixessin el seu escàner i el seu aparell per digitalitzar les diapositives i que també va anar molt bé per poder completar aquesta exposició i de pas l'arxiu del Geganters. Us hem dit que les entitats que estaven preparant l'espectacle totes tiraven per elles mateixes per poder preparar-se la seva part de l'espectacle i de més. I llavors aquí un clar exemple va ser quan la coral de Moià van anar un dia a la ràdio per gravar una de les peces que canten durant la Setmana Santa i doncs van aprofitar el dia 13 de juny per anar a la ràdio amb el Marci, que també doncs, van enregistrar aquesta peça que es va fer servir durant l'espectacle en el moment de la Setmana Santa. Exacte, que cada entitat pogués fer la seva i s'anés espavilant, doncs anava molt bé perquè així els geganters també podíem tenir més temps lliure per fer altres feines que teníem. I llavors va ser el dia 14 quan vam tornar a la ràdio i aquest cop hi vam anar-hi amb el Sebastià Pedrissa i la Sara Arissa doncs, per gravar les veus que serien els protagonistes, part de l'espectacle, no? Diguem que tenim que gravar la veu de l'avi i de la nena que serien els narradors de l'espectacle. Llavors, el Sebastià Pedrissa era un dels fundadors de la colla, que va posar la veu d'avi, i la Sara Arissa, una nena de la nostra colla, que també va posar la seva veu per fer de nena. Amb la Sara i el seu germà, també el David, hem pogut parlar amb ells, són membres de la nostra colla, tal com has dit, hem pogut parlar amb ells i també demanar-los la seva opinió i preguntar-los sobre cadascun d'aquests de la preparació, tant com de la preparació com va ser de l'espectacle, i ells també ens aporten la seva visió que també volem compartir amb tots vosaltres. I llavors, tu allà, què vas fer? Vas llegir o tu sabies tot de memòria? Sabia de memòria, però tot. Però què vols dir? Que vas haver d'explicar? O sigui, tot el que havies de dir, t'ho havies après de memòria? Tot no. Però molta part sí, no? Sí, molta part sí, però tot no. I qui t'ajudava a aprendre a tot això? La mama. Veus? I que vau fer molts assajos a casa? Sí. Per aprendre que vau fer molts assajos o en vau fer pocs? Molt. No, perquè té molta cosa, perquè hi havia molt de text, per aprendre's. Jo me'n recordo que tu sabies de memòria. I llavors, te'n recordes què et va agradar a gravar més? Quin tros et va agradar més? O tot t'agradava? Tot t'agradava? No, me'n recordo del text. No, però si una cosa que si te'n recordar, quina seria? Jo no sé. Del text no te'n recordes res? Sí que te'n recordes, sí. Sí. Només avi, digues petit i ja està. Al principi és el millor tros, home. Doncs val a dir que la gravació va anar molt bé, amb un parell d'hores ho vam tenir fet, i tal com hem comentat amb la Sara, doncs ella s'ho portava molt preparat de casa per poder-ho fer i no haver de tenir cap impediment durant la gravació. Seguidament, les últimes setmanes de juny, doncs teníem un altre
no problema, però sí més coses a fer, que eren les sortides per intercanvi que hem de fer cada any perquè tinguem colles a Moià i, clar, havíem de combinar les sortides amb la preparació del cap de setmana. I bé, ens en vam sortir, però acabàvem cansats, realment. Exacte, era ben bé que havíem de fer la sortida i complementar-ho amb això, i això va ser llarg de tot el juny, però el juliol també recordo que vam anar a Sant Vicenç de Castellet també dies abans, una setmana abans, si no vaig equivocat, ho dic de memòria. Vam anar a Sant Vicenç de Castellet i, bueno, també va ser allò que tota l'estona el tema era el tema, l'únic tema era parlar d'aquesta restauració i de l'estrena dels gegants. Exacte. I bé, i el juny, tot com hem dit, vam acabar de fer la recerca de fotos i cap a finals de juny, principis de juliol, ja era durant una setmana, potser vam anar quasi bé cada dia a Ràdio Moià, junt amb el Marci, per anar gravant totes les músiques de l'espectacle. A més que gravant, anar muntant totes les parts, no? Exacte, amb el Jordi Marcinyac, primerament agrair-li perquè ens va fer una gran feinada, perquè ens va ajudar doncs, ens va obrir les portes a la ràdio, comencem per aquí, i llavors ens va editar ens va permetre la gravació i l'edició de totes les músiques, i això també són moltes hores que també serien d'agrair. Exacte, i que també una cosa, vull dir, o sigui, això es tenia que fer entre setmana perquè, com que al cap de setmana estàvem ocupats, es feia entre setmana. Eren dies laborables i cal dir que hi havia dies que sortíem potser a la 1 de la matinada de la ràdio. No, però és que s'havien d'aprofitar les hores, no quedava temps i era el que hi havia en aquells moments. I que també cal dir que també volíem que l'espectacle tindre'l tancat bastantes setmanes abans per si llavors s'havien de fer alguns retocs. No podíem anar l'última setmana corrents a muntar-ho, no? Sí, sí. Una de les coses que també teníem previstes en aquest projecte del Retorn Gegant, el que volíem era fer una presentació de l'espectacle, no? Fer un vídeo de presentació i penjar-lo a les nostres xarxes socials, i aquest vídeo doncs, també el que s'ha de fer és editar-lo i preparar-lo i tot, no? I va ser el dia 4 de juliol quan ens hem trobat amb diferents entitats d'aquestes que participaven a l'espectacle, no? I ens hem trobat per fer cadascuna d'aquestes gravacions, que això va ser tant el dia 4 de juliol com l'endemà el dia 5. Exacte. Vam decidir fer-ho en 2 dies, primer de tot per l'hora de la tarda que ho havíem de fer, que si no llavors ja queia el sol i el tema llum no s'hagués vist molta diferència. Sí, si gravàvem una cosa a les 5 de la tarda i l'altra a les 8. I a banda d'això també per la disponibilitat de cada entitat, no? Llavors va anar molt bé fer-ho en 2 dies. Per fer una mica de recordatori, aquest vídeo, la idea era que cadascuna de les entitats aportava una peça, una tros de roba dels gegants, no? I la posava en un cabàs, i llavors era el conjunt de totes aquestes robes que les donaven en el pollo matapusses, i aquest entrava a les portes de l'Ajuntament, que és per on sortirien més endavant els gegants. Correcte, i aquí cal agrair al Pau Arissa, que va ser qui ens va fer tota la gravació i tota l'edició de l'anunci. Exacte. Van ser moltes hores també per part seva, no? Doncs d'edició i de maquetatge de tot aquest vídeo. I sortiu a l'anunci, algú dels dos o no? Jo. Tu sorties i com anaves vestit? A veure, explica'ns on vas sortir i com anaves vestit. Anava amb xerbetes, amb calçats llargs i amb la camisa que anaven abans dels geganters. Ostres, amb la camisa dels geganters? I això d'on te la vas treure? La vaig treure... Sí, del Jaume Canadell, que me la va donar de la seva filla. Veus? I amb el Jaume Canadell, que era l'altra persona que sortia amb tu, què representava que portàveu? O sigui, què portàveu? A la mà. Perquè entràveu al parc, oi? Sí, portàvem el cistell que agafarien i després posarien cada associació la roba perquè el pot és a l'Ajuntament. Vale. I aquesta roba què simbolitzava que era? A veure. Els vestits dels gegants.
Però que hem d'explicar algun secret, no?, que apareixés aquest vídeo, no? Vull dir, realment era la roba de retalls de roba dels gegants, ens ho vam inventar. Alguns sí, alguns no. Alguns ens ho vam inventar, alguns vam ficar allà roba que no tocava. La dels nans. El dia 5 de juliol, a l'acabar de fer la gravació que teníem programada amb les entitats d'aquest anunci, el que vam fer va ser anar una altra vegada a la ràdio, però aquesta vegada anàvem acompanyats del Miquel Gili, geganter de Sallent i amic de la nostra colla i de nosaltres també, i que ell que ens va fer va ser ajudar-nos, ens va fer les veus de totes les presentacions que es portarien a terme a l'espectacle. El vam triar perquè, a part que té molt bona veu, també canta amb l'Orquestra Salvatana, una orquestra molt potent del nostre país, i bé, ens va fer aquest favor, no?, de posar la seva veu en l'espectacle. Agraïm també al Miquel Gili doncs, per deixar-nos, per venir aquest dia a Moià, per fer aquesta gravació i doncs, fer-te arribar tot el nostre agraïment perquè també vas formar part de tot l'engranatge del projecte gegant. I que em sembla que tenia vacances aquella setmana, vull dir que va aturar un moment de les seves vacances per venir-nos a fer el favor. Que això també és d'agrair. I tant. 2 setmanes abans de l'estrena dels gegants, de fet, tu, Leandre, vas demanar festa justament per treballar únicament pel projecte gegant, i va ser 2 setmanes que vam dedicar exclusivament, únicament, doncs, a preparar tots els detalls que ens quedaven per l'estrena dels gegants, no?, pel retorn gegant. I va ser el dia 15 de juliol, quan ens vam anar un dia als baixos de Cal Bou, que ens han donat les claus, i allà era l'espai on havíem decidit doncs, posar l'exposició a l'evolució gegant. Aprofitar també, una vegada més, agrair a Cal Bou per deixar-nos aquest espai durant tot el mes de juliol i el mes d'agost, que vam tenir oberta aquesta exposició. I allò que vam fer el primer dia va ser mirar mides i acabar d'imaginar-nos. Ja teníem una idea de com seria l'exposició, com la muntaríem, però va ser físicament poder assegurar l'espai. Exacte, i un cop despegat tot el que hi havia, a partir de l'any demà ja vam començar a muntar tot el que era l'exposició mitjançant unes valles que ens va deixar la brigada de l'Ajuntament. Teníem que imprimir fotografies, que també ens ho va fer Gràfiques Ister, i bé, anar muntant l'exposició, no?, que inauguraríem el diumenge dia 21, al matí. L'any demà, el dia 16 de juliol, vam anar a buscar el capgròs de l'avi que sortia a l'espectacle. Vam anar a Juneda, aquest capgròs és a Juneda. Aprofitar també una vegada més, agrair a l'Ajuntament de Juneda per deixar-nos aquest capgròs durant tot el juliol i fins a l'agost o setembre que els hi vam tornar, vull dir, també agrair-los-hi. I aquí, com a curiositat, és que vam anar direcció a Juneda amb el David Arissa, un gran amic nostre dels geganters i que també li agraden molt els gegants i bé. Vam anar a Lleida a veure el quart trossos dels gegants, o la casa, i la casa. I després vam anar a Juneda a buscar el capgròs del Si no fos. Per què? Què era aquest capgròs? Tu, Sara, te'n recordes què feia aquest capgròs? Sí, l'avi. Era l'avi de l'espectacle. I llavors, l'avi amb qui parlava? Amb la nena. Que la nena, qui va fer la veu? Eres tu? Jo. I la nena qui era? Era un altre capgròs o no? No, era un gegantó. Era un gegantó. Una gegantona. I d'on era? Xiva-li, David, xiva-li. El Poble Nou de Manresa. Per aprofitar el dia, primer vam decidir anar a Lleida, a la Casa dels Gegants, on tots tres crec que vam al·lucinar bastant perquè ens va agradar molt. Després de fer una mica el friqui a la Casa dels Gegants de Lleida, vam tornar-nos a posar a fer feina pels gegants i vam anar cap a Juneda, on ens esperaven ja per recollir el capgròs amb tota la seva roba. I doncs, el que vam fer va ser agafar el capgròs. De fet, els gegants seus estaven mal col·locats i els hi vam posar bé, ens ho van agrair també. I llavors el que vam fer va ser, ens vam quedar a dinar allà, i ja després de dinar vam tornar cap a Moià amb el capgròs per doncs, portar-lo cap al local. I durant aquesta setmana rebíem
rebíem un vídeo del conseller Lluís Puig exiliat a Brussel·les, també un agraïment cap a ell, no?, per haver pensat en nosaltres i haver-nos fet arribar aquest vídeo, que també vam penjar al nostre canal de YouTube i que també el podeu consultar si voleu. Durant aquests dies estàvem preparant tota l'exposició, continuàvem digitalitzant alguna foto que ens quedava i també doncs, estàvem preparant col·locar cadascuna de les fotografies al seu lloc i preparar doncs, tota l'exposició tal i com ens l'havíem imaginat. I això era cada dia al matí ens anàvem trobant i cada tarda, i de fet dinàvem junts i tot per anar preparant tots els serrells que ens anaven faltant per la gran estrena. Exacte, i com que gran part de la colla treballava, els que s'hi afegien a la tarda, no?, per acabar d'ajudar a preparar, i que també hi havia altres comissions, no?, que anàvem preparant temes com, per exemple, la trobada de gegants del diumenge, tenim que preparar tota la intendència i tot, no? Vull dir que tota la colla està molt implicats en fer feinetes d'aquestes prèvies. El dia 19, tal com us vam explicar en el vídeo anterior, vam anar a buscar els gegants. Si voleu saber més informació sobre com els vam anar a buscar i tots els secrets d'aquell dia, el podeu consultar en el capítol anterior. Llavors, l'endemà, el dia 20, el que vam fer va ser, doncs, al matí teníem una sortida amb els gegants prehistòrics aquí a Moià, sobre el càncer infantil, que es deia la Xipifesta. Vam fer una sortida sortint de l'Ajuntament fins al parc, on es van fer tots els actes, i llavors a la tarda teníem una reunió de la colla planificada, i que, de fet, va ser una reunió llarga per acabar de tancar tots els temes amb tota la gent de la colla, Exacte, va ser una reunió molt intensa perquè havíem de repassar punt per punt tot el que s'havia de fer durant aquell cap de setmana i també durant la feina prèvia, no? Perquè, com hem dit, hi havia moltes comissions que havien de treballar i que havien d'acabar de detallar totes les coses per tenir-ho a punt per al cap de setmana. I inclús després d'haver acabat la reunió aquesta, que va ser cap al vespre, uns quants més van quedar per acabar de fer l'exposició. Vull dir que era tot un dia, tot unes setmanes de màxima intensitat en què dormir era l'únic moment que descansaves de gegants. Sí, inclús crec que en la sortida del matí tampoc hi vam anar-hi tots perquè hi havia una part que també estava acabant de muntar l'exposició. Vull dir que ho teníem a tocar, faltaven moltes coses i ens teníem que partir. I llavors va arribar l'any demà, el diumenge 21, que era quan inauguràvem l'exposició, i allà on tots els vilatans de Moià que van poder passar per allà a l'exposició van poder veure el sentit d'aquests gegants, no?, mitjançant el nom que tenia l'exposició, que es deia Evolució Gegant, no? Des del 1944 fins a l'actualitat, tot el que havíem passat i on també vam poder veure els vestits que havíem portat fins a llavors, que estaven penjats allà, que estaven exposats. En el mateix moment que vam estrenar aquesta exposició també permetíem que els mecenes poguessin venir a l'exposició a recollir les seves recompenses que teníem programades i doncs, així fent arribar aquest agraïment per haver col·laborat amb aquest projecte. Exacte. Vam aprofitar la inauguració de l'exposició perquè totes les persones que havien col·laborat poguessin venir a recollir-ho. Llavors entràvem a la darrera setmana i havíem acabat l'última setmana i els nervis estaven a flor de pell a tothom perquè faltaven tancar petites cosetes, havíem de fer 1000 assajos i l'última setmana va ser d'aquelles d'orilles perquè, a més, havíem d'anar obrint cada dia l'exposició. Eren un conjunt de coses que gràcies a que tothom, tota la colla, estava aquí involucrada al màxim, va ser possible poder arribar a tot, perquè si no ja et dic jo que no ho haguéssim fet. Exacte, i per d'orilla va ser el dilluns, no? Que quan ens vam llevar i vam quedar teníem que, em sembla, anar a buscar només la pirotècnia i em sembla que ja està, aquell matí. Al matí només havíem de fer això, de fet estàvem molt tranquils i vam quedar per esmorzar junts i tot, per xerrar allò de les últimes coses que et queda, per acabar-ho de tancar tot, i de cop mires el mòbil i em dius, ostres, tenim un problema. Sí, no teníem masses. Quedaven 4 dies i ens comunicaven que no teníem les masses per als macers. Clar, llavors... Allà sí que ens vam fotre nerviosos. Recordo que vam obrir pel grup de la comissió de restauració. I això, no patiu, que no acaba el dia d'avui si no tenim masses. Sí.
La primera cosa que vam fer, la idea és que volíem era fer utilitzar les masses que tenim, que hi ha a les dependències del museu. Són unes masses que van ser les que van utilitzar-se amb aquests massers quan es van estrenar els gegants també, que es van estrenar el mateix any, tal com us vam explicar al primer vídeo. I doncs aquestes masses no les vam poder utilitzar, i llavors el que havíem de fer era buscar la vida intentant buscar unes noves masses amb una urgència extrema, doncs perquè el dissabte havien de ser-hi. Exacte, vull dir, no teníem prou feina que sobre aquest problema, no? Llavors, l'objectiu va ser que el dilluns aquell havíem de tenir unes masses. I bé, primer vam anar a veure un parell de fusteries aquí a Moià, però que per manca de temps, com era lògic, no ens podíem fer el favor de construir-nos unes masses. I vam decidir, doncs, anar cap a Tona, que era el que pensàvem que igual trobaríem alguna cosa. Exacte, i cap al camí que anàvem cap a Tona dèiem, si a Tona no trobem res, anem a Vic. I si a Vic no trobem res, bueno, no sé, busquem, però no arribàvem a Moià aquell dia sense unes masses a dins el cotxe. Exacte. I va ser també després de passar per dues fusteries a Tona, em sembla, vam trobar una fusteria que de fet era d'un antic geganter de Tona que ens va veure tan apurats. Ens va veure tan apurats que ens va dir, us faig el favor i a sobre us ho cobraré a molt baix cost. Sí, totalment. Era una fusteria de Tona que es deia Morer Casadevall i també ho volem agrair doncs, perquè amb aquella màxima urgència que ens ho va fer ens va salvar la vida amb aquestes masses i poder estrenar els massers que tanta il·lusió ens feia a tots. I mentre ens feia les masses, doncs vam agafar el cotxe i vam anar cap a la Roca del Vallès, a l'empresa Ars de pirotècnia, per comprar la pirotècnia per l'espectacle. I tenir-la. Jo recordo que allà a la pirotècnia, explicarem un altre secret, i és que els hi vas preguntar a la gent que ens ho venien, a la gent de la pirotècnia, els vas preguntar, escolta'm, això ho posarem al cotxe, però no passarà res, no? No ens explotarem aquí dins el cotxe posant, perquè ara només faltaria que dies abans aquell cotxe explotés amb tota la pirotècnia. Per sort, vam arribar sants i estalvis. Sí, perquè és que realment feia molta calor i us de saber si ha d'estar moltes hores al cotxe, aviam si peta això, saps? Exacte. Llavors, després de sortir d'aquí, vam tornar a anar a Tona i ens tenia les masses, les dues masses preparades i vam agrair de tot cor. Llavors ens vam posar a parlar amb ell, també ens ha explicat tota la seva anècdota de quan ell va viure en el seu món geganter, a l'època doncs, que a Tona sortien. Li vam també dir doncs, que els gegants de Tona al cap de setmana també ens visitarien i també va ser curiós doncs, que per l'atzar ens trobéssim amb aquest antic geganter. I llavors bé, vam tornar cap a Moià i després de descansar una mica baixàvem cap a Manresa, al local de la colla del Poble Nou, per carregar, per aportar-nos la seva gegantona violeta que formaria part també de l'espectacle. Però el dia no s'acabava aquí, perquè un cop teníem la violeta, també agrair-los a la colla del Poble Nou i al Valentí, evidentment, el que vam fer va ser portar-la al local i allà ja ens esperaven tant la Sara com el Francesc Gros també ens esperava per provar el cap gros, que era qui portaria aquest cap durant l'espectacle. I així es poder provar una mica els moviments que havien de fer i com s'havien de bellugar durant la seva actuació. Tots dos, tant el Francesc com la Sara ens ho explicarà, no havia agafat mai cap gegantona, el Francesc tampoc havia portat mai cap gros i va ser, doncs, ens van posar el cap gros, els vam posar l'àudio de l'espectacle i van fer tota l'escenografia doncs, que havien de fer el dia a dalt al balcó de la Masia. Abans de tot això, Sara, l'havies provat a la Violeta o no? O sigui, vam arribar al dia de l'espectacle una vegada. Sí. I com va ser això? On va ser? No sé. A local. Al local dels geganters? Sí. I llavors tu aquest dia vas posar sota a la Violeta i la vas aixecar, no? Sí. Però abans havies agafat mai algun gegant o era la primera vegada? La primera vegada. Era la primera vegada i a part ho feies en un espectacle, no? Estrenaves en un espectacle, posant-te sota un gegantó. I a més, posant-li la veu. Llavors, una de les coses que també es feia durant aquella setmana eren els assajos on hi participava la colla gegantera, és a dir, l'assaig dels massers, que ho feien el Miquel Sala i la Montse Ferràs, el ball dels gegants prehistòrics, que el ballaven l'Arnau, el Jordi Canadell i el David,
I també a l'escena de l'arbre fruiter que hi participaven uns quants nens de la colla. Exacte, tot això ho anàvem fent a les tardes quan la resta de la colla tenia disponibilitat i aprofitàvem qualsevol minut doncs, per treballar amb aquest projecte. Exacte, i la seva bona implicació va fer que tots els assajos es fessin correctament i que poguessin fer una bona actuació el dia de l'espectacle. Llavors, tanmateix, també estàvem fent reunions per acabar de lligar tot el del cap de setmana. Una de les reunions més importants era amb tots els regidors de l'espectacle. A l'espectacle hi havia diferents punts d'entrada i sortida de les persones que hi participaven i llavors hi havia persones que estaven encarregades del so, hi havia persones encarregades del llum, altres que estaven en temes de la masia i tota la colla estaven tots dividits per tota la plaça doncs, preparant l'espectacle. Cadascú tenia la seva tasca. I em sembla que els que estaven més nerviosos eren els que tenien que obrir les portes a l'Ajuntament. Clar, perquè els gegants sortien de l'Ajuntament i hi havia uns quants que havien d'estar darrere. Però això avui no us ho explicarem, haureu d'esperar al proper capítol, que és quan us explicarem tot el retorn gegant en totes les activitats que vam portar a terme. Llavors va arribar el dijous i una de les coses que havíem de fer era anar a buscar els gegants a Tona, ja que els gegants a Tona no disposen de colla gegantera, però una carta de l'Ajuntament de Moià a l'Ajuntament de Tona va fer possible que ens vinguessin el noi de Tona i la Montserrat, perquè eren un dels gegants que havien participat molt a la dècada dels anys 80 a la nostra trobada i que ens feia molta il·lusió que hi fossin, ja que feia molts anys que no sortien del seu poble. Exacte, doncs aquell dia el que vam fer va ser quedar amb el Valentí Serra del Poble Nou de Manresa, que ens va deixar el seu remolc perquè aquests gegants són bastant grossos i amples i el nostre remolc de la nostra colla, els nostres gegants són més aviat petits i estrets, no són baixets i creiem que segur que no hi haguessin vingut aquests gegants tan grossos i vam demanar-li al Valentí que amb els gegants de Poble Nou tenen un remolc més gros i ells ens va fer el favor d'anar a buscar aquests gegants a Tona i els va tornar a pujar a Moià. Exacte, i com que tenim la nau on guardem el nostre remolc, va poder deixar el seu remolc allà durant tota la setmana fins al dilluns, després de la trobada. I va anar molt bé perquè així no vam tenir que treure els gegants al remolc ni deixar-los a algun lloc on hagués pogut passar qualsevol cosa. I vam poder estar dins el remolc fins al diumenge, el dia de la trobada. Aprofitar també per agrair a l'Ajuntament de Tona per deixar aquests gegants que vinguessin a aquesta sortida. Per nosaltres, tal com has dit, era molt especial i tenir aquests gegants aquell dia ens va omplir d'orgull i de satisfacció. I que en el següent vídeo ho parlarem, però aquests gegants van ser ballats per als geganters del carrer de la Riera de Vic, que també agrair-los per haver fet aquest esforç per haver portat els gegants de Tona. Aquest mateix dia teníem ja per fi tots els vestits dels macers preparats i els gegants també estaven a dins de la nau i vam aprofitar per ensenyar tant els macers com els gegants a tots els membres de la colla, que van venir uns quants a veure'ls, ja que molts no havien vingut al taller Cacerres a veure com els traiem de la restauració i portar-los cap aquí, però sí que membres de la colla els feia molta il·lusió veure els gegants abans de la resta del poble, no? Tot i que recordo algú que ens va dir no, jo fins que no es faci l'estrena no els vull veure. I això també va ser com maco, no? Dir, mira, m'esperaré com tot el poble per veure'ls, perquè també així és més sorpresa, no? Llavors va arribar el dia previ al cap de setmana, el divendres, dia 26, i una curiositat va ser que al matí ens vam trobar i que no sabíem què fer. Vull dir, no teníem feina. I vam dir, què passa que no tinguem feina el dia abans de tot, no? Sí. No. I dèiem, pensem a veure què ens falta, que segur que ens deixem alguna cosa, estàvem seguríssims que ens faltava alguna cosa i vam anar a començar a repassar les coses, res. Exacte, ho vam anar repassant tot i diem, bueno, pues no hi ha res, si ens deixem alguna cosa ja ens ho trobarem. I llavors va ser fins al vespre, bueno, a la tarda sí que vam començar ja a fer la feina típica de la trobada, que anem a buscar tot el beure i tot el menjar per portar-lo a refrigerar, que també ens ho deixa l'escorxador comarcal del Moianès. I bé, llavors va arribar al vespre que teníem que fer l'assaig general amb totes les entitats que ja es portaven preparada la seva actuació.
Exacte. Aquí, doncs, cadascú vam quedar, ara no recordo l'hora que vam quedar, però era al vespre, que tothom pogués, totes les entitats els hi anigués bé per venir, no? I vam començar l'espectacle des del principi i el vam tirar fins al final, doncs explicant i resolent qualsevol dubte que pogués sortir en aquell vespre, no? Recordo que el que fèiem molt era, amb cada entitat que li tocava participar en el seu lloc, que els hi fèiem escoltar l'àudio previ que tindrien, de l'avi i la nena parlant, perquè tinguessin clar a quin moment havien d'entrar a la pista. Exacte, i que cada membre sortia d'un cantó o d'un altre de l'escenari. També doncs, saber qui era el seu regidor, que ho tinguessin tot el cas i resoldre qualsevol dubte que poguessin tenir que l'endemà no haguessin pogut fer-ho. I bé, vam estar unes quantes hores allà, que també cal dir que vam tenir el trànsit tallat perquè nosaltres poguéssim fer tots aquests assajos. Exacte. I llavors aquí hi ha una sorpresa. Quan vam fer l'assaig final dels gegants, va passar alguna cosa, no? Quan es van obrir les portes i que el David ens explicarà. Vam fer un assaig. I també vam fer un assaig de com sortien els gegants. Es van obrir la porta i què? I qui va sortir allà? El soldat de Xonirol. Oh! O sigui, tothom esperava veure els gegants reis i d'allà en van sortir el Toll i la Teixonera. En un moment s'ho devíem pensar, perquè tots estaven allà observant a veure si... Tothom esperava si sortien els gegants reis, però va resultar ser que no, que s'havien d'esperar l'endemà a veure'ls de veritat. Jo recordo que va ser una nit que vaig acabar destrossadíssim, però encara va quedar força i vaig quedar amb uns amics a prendre alguna cosa a Vic a l'acabar l'espectacle. També m'anava bé per oxigenar una mica perquè estava molt cansat de totes aquestes setmanes tan plenes d'activitat gegantera i quedar amb amics i parlar d'altres coses que no siguin gegants em va anar molt bé. Exacte. Sí, no, aquella nit va ser, anem a relaxar, anem a calmar i demà quan ens llevem, gas a fondo, que no pararem fins al diumenge al vespre. Exacte, però tot el de demà, tot el del dissabte i tot el del diumenge, tal com us he dit abans, avui no us ho expliquem, no? No, avui no. S'han d'esperar el proper capítol. Doncs us esperem al proper capítol per parlar-vos de tots els secrets que hi ha darrere amagats aquell cap de setmana, les incerteses que teníem, perquè la previsió no ens anava gaire a favor, no? I tot això el que farem serà explicar-vos-ho al proper vídeo, que us esperem a tots amb moltes ganes.